and simple. Trust in your intuition. Said I am, bitch, I'm the man, don't be scared, give me your hand, take you to Wonderland, man, it's really ain't in the plan, but fuck with your plans, let's go. Come in. Wolves howl at any hour, cross them and I'll devour you in a second. Bé, soc la Carla Calonja, tinc 27 anys, soc de Navàs i actualment, a part de la preparació física d'aquí al Club Bàsquet Pardinyes, estic en la Federació de Discapacitats Físics, fent una mica de gestió a l'oficina i també faig activitats, classes dirigides tant en persones amb discapacitat física com en psíquica i faig tot tipus de modalitats esportives, des de bàsquet, eslàlom, natació, etc. Soc d'un poble molt petit que és Navàs, al centre de Catalunya, i allà fa 20 anys, que va ser quan vaig començar, totes les meves amigues jugaven al bàsquet, jo volia fer alguna d'activitat física i hi havia molta afició, ja que casualment el primer equip de bàsquet estaven a la Lliga EVA i tot el poble, pràcticament tothom practicava bàsquet. Era l'esport de moda, sí que llavors més endavant va anar a la baixa i ara el bàsquet està en minoritari. Picture perfect colors of the images are inverted for a purpose. I say this shit loud and clear for you all and I know you heard it. I know you're learning ways of this place and you show your concerns and I understand how you feel, but fuck how you feel. You can only eat if you hunt and are you willing to kill? Des del meu punt de vista, ha de tenir quatre aspectes clars. El primer aspecte ha de dominar profundament la disciplina esportiva, en aquest cas el bàsquet. En segon terme, ha d'individualitzar el treball. En tercer lloc, ha de tenir una programació de la temporada. I en quart lloc, i no menys important, ha de prevenir les lesions. El primer aspecte, que dic que ha de predominar la modalitat esportiva, ha de conèixer profundament l'esport en el que s'ha posat, des de les demandes fisiològiques, ja sigui un treball aeròbic, treball anaeròbic, les manifestacions de la força o les exigències tècniques, tàctiques o fins i tot les emocionals, tot això ho ha de dominar a la perfecció. Llavors, el que he dit, individualitzar el treball, no tots els jugadors són iguals, per tant, s'ha de fer un treball atenent a les necessitats de cada jugador i de la seva situació personal. Llavors, la programació, abans de començar la temporada, tenir clar quins són els pics de rendiment, és a dir, els partits importants de la temporada per arribar a la màxima condició física possible i tenir clar també els continguts a treballar en cada microcicle. I llavors, per últim, és la prevenció de lesions, o sigui, tot jugador el que vol és jugar i el que no vol és estar lesionat, fora pista i tal, i el nostre treball és prevenir aquestes lesions.